Les 12 van tocant, ja és nat el rei infant, fill de Maria. Els reis de l'Orient porten coses, els reis de l'Orient porten coses per la gent. Els infants més bons minyons porten dolços i joguines, els infants més bons minyons per finestres i balcons. En Peret un carrilet, una fireta a la teta i en Joan un elefant. I els que fan rebequeria, sabeu què? Un xim-xim, un teté, una R i una E. Re.